Això és tot el que menjo en un dia d'oficina, seguint una dieta vegana i amb poc temps per cuinar. Per esmorzar em vaig preparar a la feina aquesta torrada amb pa de massamara casolà amb anous i alvocat, oli d'oliva, sal i pebre, i que vaig acompanyar d'un cafè amb llet d'ametlla i un plàtan. Per dinar la nit anterior em vaig preparar aquesta amanida de mongeta verda, patata, tomàquet, ceba, heura i diverses espècies, una mica de mostassa i oli d'oliva, i que després de la feina em vaig servir amb una mica més d'oli i formatge. De postre em vaig menjar aquesta taronja a rodanxes amb canyella, a mitja tarda un trosset de pa de pessic de llimona i aigua amb llimona. Després de treballar, com no vaig tenir temps de passar per casa, em vaig comprar aquest croissant i un cafè amb llet de cibada. I ja quan vaig arribar a casa em vaig canviar, em vaig menjar un dàtil i em vaig hidratar bé per sortir a córrer. Vaig fer un entrenament per la ciutat d'uns 25 minuts més o menys. I ja per sopar em vaig preparar aquest moniato que vaig coure al forn a 180 graus durant uns 40 minuts més o menys. I mentrestant vaig preparar aquest farcit de carbassó, ceba, tofu i salsa de soja. I quan el moniato ja estava cuit, el vaig tallar per la meitat i li vaig afegir oli, sal i pebre al farcit. I per acabar, una mica de tahini per sobre i julivert. A més, vaig acompanyar el sopar d'un suc detox que ja tenia preparat i que portava api del meu hort, llimona i gingebre. I de postre em vaig menjar les primeres cireres de la temporada.